Hola, bon dia a tothom de dilluns, com esteu? Com vos trobeu? Amb ganes ja d'acabar, supos, no? Bueno, xicos, avui vos duc un vídeo explicant lo nou que farem aquesta setmana de català, que són les parts de l'oració. Com ja heu fet a castellà, sabeu que l'oració se composa de dues parts, d'acord? Són dues principalment, que són el subjecte i el predicat. Què és això del subjecte? El subjecte és la persona, l'animal o la cosa que realitza l'acció de l'oració. Per exemple, si jo dic la mestra explica un problema, el subjecte d'aquesta oració seria la mestra, perquè és qui explica el problema. Si, per exemple, dic el ca del veïnat ha lladrat molt, el subjecte d'aquesta oració serà el ca del veïnat, d'acord? Però, abans d'entrar en matèria, vos torno a recordar. A les oracions tenim dues parts principalment, que són les que estudiarem ara, que són el subjecte, que el veus aquí, i el predicat. Com puc trobar, dins una oració, quin és el subjecte i quin és el predicat de les oracions en qüestió? Vos explicaré d'una manera que crec que és bastant senzilla, bastant fàcil de recordar. Heu de seguir una fórmula, d'acord? I aquesta fórmula té diversos passos. Les teniu també apuntada en el document de feina que vos he enviat avui de matí, d'acord? Aquesta fórmula és molt senzilla. Si seguim els passos, no hi haurà cap problema en trobar quin és el subjecte i quin és el predicat. La primera passa a seguir per aquesta fórmula és trobar el verb de l'oració. Què és el verb? Bon, en recordeu que vàrem estudiar el verb, que vàrem dir que eren totes aquelles accions que poden fer els noms, és a dir, les persones, els animals i les coses. Per tant, primer de tot, hem de cercar el verb a l'oració, d'acord? Anem, per exemple, en la primera. El rei és més vell. Quin és el verb d'aquesta oració? Quina és l'acció? És, no és vera, del verb ser o estar. Per tant, ja he trobat el verb. Què faig? El marc. D'acord? Això és el verb. Sí? Ara he de fer una pregunta. Li he de demanar el verb qui, d'acord? És a dir, he de fer una pregunta en el verb. Li he de demanar qui, és a dir, qui és, en aquesta oració, qui és més vell? El rei, no és vera? I doncs ja tinc el subjecte. Aquest seria el subjecte, d'acord? I tota la resta, incloent el verb, que és molt important, és a dir, s'ha d'incloure el verb, és el predicat. Val? Predicat. Per tant, primer cerca el verb, segon, li demani qui en el verb i la resposta serà el subjecte. Tota la resta, inclòs el verb, és el predicat. Anem a veure a la següent oració. Menjarem caragols nosaltres. Quin és el verb en aquesta oració? Quina és l'acció? Menjarem, sí? I doncs marcam, menjarem, verb. Segon pas de la fórmula. Demanam qui? Qui menjarem? Nosaltres, no és vera, per tant jo aquí tinc el subjecte, que és nosaltres, i tota la resta, inclòs el verb, és el predicat. Predicat. D'acord? Anem a la tercera oració. Aquesta fotografia té molta llum. Quin és el verb? Passa número 1. Quin és el verb? Té, no és vera? I de té és el verb. Qui té molta llum? Qui té? Aquesta fotografia, super, per tant, aquesta fotografia és el subjecte i tota la resta, inclòs el verb, és el predicat. Feu-me cas que si seguiu aquestes passes no tindreu problema, d'acord? És molt senzill, l'únic que vos heu de fixar en la fórmula. I recordeu, primer, superimportant, seguir les passes per ordre. Primer cercam el verb, segon, li demanam qui en el verb i la resposta serà el subjecte, d'acord? La resposta a la pregunta de qui és el subjecte i tota la resta de l'oració, per molt llarga que sigui, és el predicat, sempre incloent el verb, d'acord? Així que res més, per avui això és tot. Espero que ho hagueu entès. Si teniu qualque problema, qualque cosa que no vos hagi quedat clara, m'ho deis. I res, molt d'ànims, que ja us queden 2 setmanetes només de classe i una abraçada ben forta. Adeu!